hem aconseguit, després de molt temps i molts anys, fer una gran suma plural d'aquest país en defensa doncs, de la gent més vulnerable d'aquest país i que està patint més la crisi econòmica. No? I que, per tant, doncs, tots segurament tenim matisos a l'hora de vindre a la manifestació o no, però jo crec que hem avantposat els matisos particulars de cada organització per aquesta suma. No? També és un toc d'atenció, evidentment, al govern del Partit Popular i al Tribunal Constitucional. Escolteu, malgrat que hi hagin els debats que hi hagin, hi ha qüestions que no estan en el debat. I el debat del dret a l'habitatge, a la gent que no sigui desnonada, o tants altres elements han d'estar fora del debat polític. Calia organitzar una resposta social davant de la realitat que estem vivint. El nostre país avui té al voltant de 600.000 persones aturades, de les quals més de 300.000 són de llarga durada, de les quals 400.000 han exhaurit la prestació i el subsidi, no cobren res. Al nostre país hi ha més de 100.000 llars on pot hi viure una persona, dues persones, tres persones, quatre persones, més de 100.000 llars on no hi entra cap ingrés. En el nostre país hi ha un 12% de treballadors que tot i treballar són pobres, que els salaris que tenen no els permet arribar a fi de mes. En el nostre país hi ha pobresa social i aquesta pobresa social està derivada de la pobresa laboral. Nosaltres hem de demanar que aquesta societat tingui lleis, tingui governs, tingui tribunals, tingui pressupostos que promoguin els drets socials. Entenem que la democràcia i el progrés de la societat catalana està en perill, és cert, més enllà del procés d'emancipació nacional que viu Catalunya o de tots els processos constituents que vulguem viure, és cert que la situació és dramàtica i en aquest sentit corre en perill que aquest Tribunal Constitucional doncs, agafi com a norma bàsica anar impugnant les lleis que aprova el Parlament de Catalunya. Més de dues terceres parts de les lleis que està impugnant el Tribunal Constitucional no tenen absolutament res a veure amb el procés que viu Catalunya, més enllà de tots els matisos que hi vulguem donar, perquè atempta bàsicament contra els drets dels més desafavorits, de la gent més dèbil de la nostra societat, que precisament és l'Estat qui hauria de tenir clar que ha de protegir. En primer lloc, és la nostra indignació davant del que és una provocació, perquè s'ha atacat un avanç dintre de la cohesió social a Catalunya, que significa aquesta llei que va ser aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya, recordem-lo. I està clar el sentit que té aquest atac. Per tant, nosaltres pensem que quan hi ha un atac hi ha que respondre a l'ofensiva. I l'ofensiva és no solament mobilitzar-se el diumenge 29, al matí, sinó també fer la feina. I fer la feina és donar els passos decisius en la construcció i en l'aprovació dels drets fonamentals a Catalunya. Bueno, avui el que preteníem d'alguna manera és mostrar-vos a tots vosaltres i convidar-vos a tots els que estiguin a casa, que no es quedin a casa el dia 29, que surtin al carrer. Hi ha un molt, gran, molt bon motiu i jo crec que el lema és prou clar, no? Que els drets no se suspenen. No? I per tant jo crec que aquest és un element important, capdalt, i que doncs, estem doncs, en respectar doncs, les qüestions de dignitat del treball, també de la democràcia, perquè hem tirat molts passos enrere, i jo no entraré en tots els punts, però el que sí que pretén és realment posar en el carrer allò que en els últims temps no se'ns escolta la gent que no estem al carrer. Per tant, vol dir que els parlaments, vol dir que els governs, han d'escoltar el clam que tenim.